Hola Enric, ni Sant, i tinc 9 anys i m'he llegit el llibre de l'extraordinari Doctor Rupert. Aquest llibre tracta d'un doctor que no tomava les seves medicines perquè pensava que hauria perdut la seva intel·ligència. Aquest llibre el recomano per als nens i nenes de 10 anys i jo m'ha agradat molt perquè és de por adeu.